Hola, hola a tothom, hola nens i nenes, com esteu? Em dic Laura Duque, sóc mestra d'educació infantil i us gravaré alguns vídeos llegint uns contes, d'acord? He escollit alguns contes d'emocions i després també faré alguns contes en anglès, val? I ho aniran pujant a poc. Aquest conte es titula Jo et tinc a tu i tu em tens a mi, de Neil Must i Michael Shover, val? Comencem. Jo et tinc a tu i tu em tens a mi. Ens estimem tant? Junts descobrim el món. I junts ens divertim. Quan plou, tu ets el meu aixopluc. Quan fa sol, tu ets el meu cavall. M'encanta anar a coll i bé. I a mi m'encanta portar-te. Si tu tens feina, jo t'ajudo. Si tens temps, jugues amb mi. Quan tu plores, jo tinc cura de tu. Quan fa falta, tu em protegeixes a mi. Podem ballar plegats, fins que quedem ben cansats. Anem a dormir i m'abraces. Ens estimem tant? I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat molt el conte. Quan acabi, o al principi, quan llegiu un conte, podeu preguntar als vostres fills i filles què veuen a la portada, de què creuen que anirà el conte, per exemple, quins són els protagonistes, no? En aquest conte és una mare o un pare amb el seu osset petit, no? I bé, doncs a cada imatge cada imatge del conte poden intentar esbrinar què passarà o què veuen, observar tot, no? Tota mena de detalls que surten al conte. Això és interessant per a ells i després els hi podeu, un cop hagi acabat el conte, després els hi podeu preguntar de què ha anat la història? Val, què passava aquí? Què passava allà? I podeu, pàgina per pàgina, si necessiten ajuda, doncs anar esbrinant què va succeint a la història, d'acord? Un petonet, cuideu-vos molt, cuideu-vos, adeu, adeu.